Hola, bon dia. Moltes persones ens heu preguntat si paga la pena iniciar la reclamació i després el contenciós sobre la campanya aquesta de la paga extra, de la recuperació de la paga extra, perquè desconeixeu exactament quines quantitats són les que ens han retallat des del desembre del 2021. Aleshores, nosaltres el que hem fet és preparar una calculadora perquè vosaltres mateixa vos poseu les vostres quantitats en quant a triennis, sexennis, etc., per veure la pèrdua de poder adquisitiu que hem tingut des de 2021 per no abonar al complet les pagues extra. Val? Aleshores, el que anem a fer ara és explicar-vos un poc com emplenar la calculadora, que la teniu a la pàgina web que hem preparat específica de la campanya aquesta de les pagues extra, perquè pugueu veure vosaltres mateixa què és el que heu perdut. Val? Aleshores, la calculadora és un Excel en el qual ara us explico un poc com emplenar-ho, tot i que teniu així baix també les instruccions per emplenar aquesta calculadora personalitzada d'acord amb la vostra situació. Val? L'únic que no hem tingut temps de preparar-ho per a tots els cossos docents, només per al cos de mestres i el cos de secundària, que inclou també les EOIs i els ensenyaments artístics. Quedaria fora el professorat tècnic d'FP i sectors singulars, o inspecció educativa, o els catedràtics de secundària, EOI, etc. Però bé, intentarem incorporar-los després, no? En tot cas, pot servir tant mestres com secundària per a la resta de cossos que no estan incorporats, per fer una aproximació. Aleshores, el primer que heu de fer és triar el cos, en aquesta casella d'aquí. Teniu un desplegable on podeu triar el cos de mestres o el de secundària. Jo vaig a fer-ho sobre la meva situació. Jo que soc de secundària, li clic a secundària i automàticament m'apareixen les dades del sou base, del complement de destí, complement específic, des de desembre del 21, que és la primera paga que reclamem, fins al juny del 25, que és l'última paga que reclamem. Val? Després, en els quadres que teniu en roig, tant de triennis, com de sexennis, com d'equip directiu, com de càrrec unipersonal, és on heu de posar vosaltres la informació. Si per alguna d'aquelles no recordeu quants triennis teniu en el 21, en el 22, en el 23, o sexennis, etc., el que heu de fer és anar a Ovidoc i a partir d'ahí, en l'historial administratiu, podeu consultar-ho. D'acord? Ara entraré jo en el meu historial administratiu perquè veieu com buscar aquesta informació. Doncs aquest és el meu Ovidoc. Jo entro en historial administratiu i aquí teniu els òrgans unipersonals, on veureu si us heu cada departament, etc. Jo no en tinc perquè estic en el sindicat i no puc ser-ho. I després teniu el reconeixement dels sexennis i triennis. Aleshores, així heu de mirar el trienni, en aquest cas són els triennis, el trienni que teníeu a partir de 2021 fins a 2025. Jo en el 21 jo tenia 5 triennis perquè és 2019, 2020, 2021, 5 triennis. Passo a la pàgina següent i a partir del 22 ja tinc 6 triennis. Clar, us heu de fixar també que així, en el meu cas, el setè trienni el tinc a partir de setembre del 25, per tant, no m'entra en la paga extra de juliol. Això també ho heu de tenir en compte per a aquells que ara el més real possible, d'acord? I en els sexennis, doncs, jo en el 21 tenia 2 sexennis i a partir del 22 ja tinc 3 sexennis. I tota aquesta informació l'he d'aportar ara en la calculadora. Tornem a la calculadora i en la calculadora podeu, és on heu de, en aquest quadre d'aquí dels triennis, és on heu d'indicar els triennis que teniu en cada any, d'acord? Per exemple, jo tenia 5 triennis en el desplegable, poso 5 en el 21 i a partir del 22 ja tinc 6. Aleshores, vaig seleccionant any rere any en el desplegable. I recordeu que en el 25 jo passe a 7, però a partir de setembre. Per tant, juny continua tenint 6.
i automàticament me multiplica els triennis, els 5 triennis, per la quantitat que és, ja està multiplicada, i no heu de fer res. Val? En quant als sexennis, el mateix. Jo tenia en el 21 2 sexennis, i a partir del 22 ja tinc 3. Ja anem fent els majors. Vaig posant informació i va apareixent la quantitat. Com que jo no he sigut equip directiu en aquests anys ni càrrec unipersonal, perquè estic en el sindicat, doncs aquí no posa res. Si heu sigut càrrec, doncs aquí teniu, cada any també heu de posar pues això, la direcció, cada estudi, secretaria, etc. Recordeu que els centres d'infantil i primària tenen fins a la tipologia de centres de la A a la E, A, B, C, D i E, i els de secundària només A, B i C. Però bueno, cliqueu en la tipologia de centre que teniu i ja està. I en els càrrecs, doncs el mateix. Ja sigut cada departament o direcció de Cefire o assessor o el que siga, doncs que posi el càrrec corresponent i automàticament s'afegiran les quantitats. I a partir d'aquí hem fet este quadre, que és el resultat. El resultat és, d'una banda, este quadre d'aquí, on hem posat les quantitats que hauríem d'haver cobrat sense retallades, és a dir, recordeu que a partir del 2010, aquell famós decret de Zapatero ens va retallar el sou base i els triennis per a les extra, i a més no s'incorporen els complements que ara estem reivindicant, que serien els sexennis, els equips directius i els càrrecs unipersonals. Aleshores, hem fet així un càlcul del que seria el que hauríem d'haver cobrat si totes aquestes quantitats s'hagueren incorporat aquests últims 4 anys a les pagues extra. I després, en el cobrament real, el que realment hem cobrat. Com que partim de juny del 25, desembre del 21, aquí és una extra només, encara que hagi de posar 2, és una extra, però a partir del 22, 23, 24 ja són les 2 extra. I en el 25 també és l'extra de juny, no compta la que vindrà ara en desembre. I després hem fet la diferència. I així està el còmput total. Aleshores, jo, per exemple, personalment, he deixat d'ingressar 6.700 euros si s'haguera tingut en compte la recuperació de la retallada dels sou base i els triennis, més la incorporació dels complements. Després hem fet una simulació també del que seria si només guanyarem ara els complements, perquè pensem nosaltres que recuperar el sou base i els triennis retallats per el decret aquell de Zapatero serà més complicat jurídicament, pensem, igual no, però bueno. En canvi sí que veiem més viabilitat a recuperar els complements, perquè estan en l'EB, però estan en la llei, que també ens corresponen els complements de sexennis, d'equip directiu, etc. Per tant, també hem fet una simulació mantenint la retallada del sou base dels triennis en la paga extra, però incorporant els complements que no estan ara inclosos en la extra. Aleshores, en el meu cas, ahir no heu de fer res tampoc perquè automàticament us ho calcula. En el meu cas, jo, si mantenint la retallada de sou base i triennis, però incorporant els complements, jo he deixat de percebre 2.900 euros. Si ho contem tot, serien 6.700, però comptant només els complements serien 2.900. Per tant, ara heu de valorar vosaltres amb les vostres particularitats si vos interessa o no vos interessa iniciar el recurs, perquè, per exemple, una persona que no tinguera, així tinguera tot zero, en triennis i en sexennis, una persona que s'acaba d'incorporar en 2000, fa 2 anys, per exemple, doncs fixeu-vos que guanyant només els complements se queda igual, perquè no, com només cobra sou base i triennis, si és que ni això, perquè no té triennis, evidentment no guanyaria res. Una persona que tinguera, per exemple, que haguera entrat fa 3 anys i ara tinguera un
trienni, per dir alguna cosa, doncs tampoc se quedaria exactament igual. Val? Per tant, ahir insistís que heu de valorar també vosaltres què vos interessa fer. Val? Jo l'última qüestió que hem posat és el cartell de la vaga del 11 de desembre perquè tota aquesta campanya de recuperació de la paga extra entra dins de la campanya, perquè ja sabeu que el primer punt de la campanya és la recuperació del poder adquisitiu perdut. I, evidentment, les pagues extra són poder adquisitiu perdut, però és una part del poder adquisitiu perdut perquè, segons els nostres càlculs, la diferència entre el que puja l'IPC i el que cobrem des de 2010, des de la retallada de 2010, en el cos de mestres calculem que ens deuen més de 50.000 euros i en el cos de secundària més de 60.000. També depèn dels sexennis i d'altres les particularitats de cadascú. Per tant, jo perc ara 3.300 euros, eren 5.000 algo, però és que encara me deuen 60.000 euros. Per tant, això no substitueix la campanya de recuperació de la paga extra, la campanya de recuperació del poder adquisitiu perdut, sinó que és complementària a la campanya. Per tant, vos animem a continuar en la lluita. El 11 de desembre, en la vaga que tenim convocada a CPB, CSIF, Comissions i UGT, per a recuperar tot el que ens deu el govern valencià i el govern de l'Estat. Doncs gràcies per l'atenció. Si teniu algun dubte, ens ho feu saber i esperem que us servisca aquesta calculadora. Adeu.